Llavors, mira si vas ple de maganes, on et fiques? On et fiques? On és l'amagatall aquest que vas tu? I vens així cada dia. No vinguis a morir-te aquí, Ja el que et dic. Te'n vas un dia i no tornis. Fes-me aquest favor, rei. Que em toca a mi enterrar bitxos. No té res. Seria brut o jo què sé. Que té ganes de cariñitos. Ja, perquè pobrecillo le Home, quería... són els primers ferits de la lluita per la independència de Catalunya. Després del concert d'ahir, mira, avui ens han fotut aquí un enlaire. Menys mal que tenim aquí qui ens cura, Quina sort tenim.